Al matí del diumenge 22 es va congregar una gran afluència de públic al llarg de tot el carrer Santa Maria. Des de les 11 del matí, el carrer es va omplir de paradetes diverses en què els vilatans podien comprar objectes de tot tipus a un preu mòdic. D'aquesta manera es va repetir la jornada que es va dur a terme el dissabte 17 de novembre al poliesportiu municipal. Aquest cop, però, va ser molt més ampli, amb més punts de venda o intercanvi i fins i tot amb dues paradetes de firaires i una creperia. A moltes de les paradetes es venien productes fabricats artesanalment i a preus veritablement molt assequibles. Molts d'ells productes d'hostaleria casolana com pastissos, pastes o galetes, a més d'alguns punts en els quals fins i tot es regalaven directament plantes o llibres. L'Institut Can Margarit de Corbera no va deixar passar l'ocasió i es va apuntar a la festa, oferint també dolços i pastissos per finançar-se el seu viatge de fi de curs. Aquesta iniciativa és la tercera vegada que es porta a terme, després de la primera jornada del mercat d'intercanvi celebrada el passat 16 de desembre de l'any passat a la plaça de l'Església. Aquesta vegada el carrer Santa Maria es va aconseguir un èxit d'assistència molt més gran, gràcies en part a l'altra activitat solidària que es va realitzar aquell mateix matí, el Dió Solidari, una festa per a petits i grans que es va transformar en una acció solidària. Aquest Dió Solidari ja és la segona vegada que se celebra a La Palma, gràcies a l'empenta dels veïns del carrer Santa Maria i a la col·laboració dels botiguers del poble. Tots els aliments acumulats, que van ser menors en quantitat respecte a l'any passat, van anar a parar també a Càritas La Palma, tal com es va fer amb la recollida d'aliments de la Unió Esportiva La Palma. Amb aquesta activitat, la il·lusió va vestir els carrers de La Palma, per les quals no deixaven de passar famílies i nens amb joguines de tot tipus. Gràcies a l'esforç col·lectiu dels veïns, un cop més, el nostre municipi es mostra solidari amb els més desfavorits, organitzant actes que, a més, creen a poc noves tradicions populars en què participen fins i tot ciutadans de pobles propers.